Doncs aquí què veiem? A la versió catalana que diu llocs d'interès i ens dona aquests. Sí? Si no ens agrada o no ens surten, doncs anem aquí a la paraula exacta que ens surt. Sehen Burdigkeiten. Copiem, enganxem aquí, anem a la pàgina de Stuttgart. Stuttgart en alemany. I... vale, busquem aquí. Si no ho hem trobat, aquí, perquè aquí es veu, està indexat. I aquí tenim unes quantes. Oper Theater, aquí podem anar a veure aquí fotos i triem la que ens dona la gana. Aquestes fotos les triarem a l'hora de fer cada presentació. Ja les reciclarem, Per exemple, en el Geniali podem utilitzar fotos de la ciutat per cada imatge que utilitzem, diapositiva que utilitzem. Jo aquí vaig utilitzar... das Mercedes-Benz Museum, das Schloss Solitude, der Stuttgarter Fernsehturm. O sigui, el Museu de la Mercedes-Benz, el Castell Solitude i la Torre de Televisió de Stuttgart. Tot això em sortia aquí, la Torre de Televisió, Fernsehturm, el Museu Mercedes-Benz, però ho buscava aquí i tenia l'equivalent amb tal. Podeu explicar una miqueta, però si no, no cal. El nom, la imatge i seguim. Geografia. Aquí, geografia, doncs en la geografia a la catalana en teníem bastants, no només l'explicació. Diu, té a la porta de la Selva Negra. Selva Negra ja és això, val? És Schwarzwald. Té una població... És envoltada de turons, boscos, vinyes... El riu Neckar, el port... Doncs rius, muntanyes, tot això ho podem desenvolupar, Geografia. Stuttgart està situada al centre de l'estat, al centre de la ciutat està entre valls i vinyes, per això la ciutat és anomenada Stuttgarter Kessel, l'olla stuttgartina. El Neckar és el més important, però podem tirar més, Llavors, podem dir der Neckar. Der Neckar ist ein Nebenfluss des Rheins in Deutschland von 362 Kilometer Länge. És un riu que és un afluent del Rin, del riu Rin, a Deutschland. Això d'on ho he trobat? Doncs busques el Neckar i què et diu el Neckar, vale? I trobaràs alguna frase. És important treballar amb estructures senzilles, com aquestes, o si en veus alguna que es pot aprofitar, no l'aprofitis tota, aprofita el més important i que s'entengui tot. I mentre fas l'explicació, qualsevol cosa que utilitzis ho has de saber traduir, vale? I has de pensar que la gent no en sap. O sigui, vés explicant o vés donant pistes del significat. Clima. Això ho posaríem aquí. Dir Jahresmitteltemperatur, això és la temperatura mitjana, i això ja ens anual, i això ja ens ho podem utilitzar. Betrekin Stuttgart 9.3 grad. I amb això ja està. Podem comentar, això és maximum temperatur, minimum temperatur, Niederschlag, són les precipitacions, Sonnenstunden, les hores de sol, Regentage, els dies de pluja, Luftfeuchtigkeit, la humitat. Després tindríem el Neun, el Rathaus, l'Ajuntament, qui és l'alcalde. Stuttgarts Oberbürgermeister és Fritz Kuhn. Pots agafar aquesta estructura i en lloc de posar Stuttgarts, i afegim una S perquè és un genitiu, ja sabem com l'utilitzàvem, doncs poses, jo què sé, Berlins Oberbürgermeister. L'alcalde és Bürgermeister, però si la ciutat és mínimament important, Oberbürgermeister és Fritz Kuhn. És ein Mitglied der ell és un membre de, i poses el partit polític en alemany, Bundesneuzig Die Grünen, o sigui, són els verds aquests. Pot ser SPD, que són els socialdemòcrates, els socialistes, pot ser CDU, pot ser Die Linke, pot ser AfD, que és l'alternativa per l'Alemanya.